Enviar una llibreria a la carrer de les putes no té vergonya de dir-ho el que ho ha dit. Però com que hi ha tants sinvergüences, no vols la història del moll, no? La llibreria Sant Jordi va començar el 1983, va ser el meu sogre, el Josep Morales, que ho va agafar que era el local amb la seva dona, l'Aurora, i el meu marit, el Josep Morales Montroig, es va afegir i entre els dos van estar muntant la llibreria. Era una llibreria que, originalment, això era com una botiga de passamaneria, de guants i coses així, que tenia com vitrines de vidre, no tenia prestatges, així, de fusta. Llavors ells la van reconvertir, van agafar un traspàs a la que era l'antiga llogatera i van agafar el traspàs, van canviar, van posar les lleixes i tot i ho van convertir en llibreria. I llavors van estar, doncs això, 40 anys portant aquesta llibreria, no? I generant aquest espai que té com aquest ambient especial, amb aquest mobiliari que ells el van comprar, que és un mobiliari, en realitat és de finals del segle XIX, que van comprar l'antiga llogatera i per poder-lo protegir, perquè pogués continuar aquí, perquè entenien que era un lloc molt màgic que calia preservar. I ha estat un espai, així com durant tot aquest temps, un espai molt de trobada, molt de converses, de tranquil·litat, sense presses. I han anat com generant tota una comunitat de gent que s'estima la llibreria. Mira, ell és el Norman. El Norman ha viatjat per tot el món i ens explicava totes les llibres que havia llegit, la gent que havia conegut, els llocs que havia visitat. I el David, amb ell hem discutit perquè li agrada Anna Karenina i jo no puc amb ell, no puc. És que és com una petita família, una gran família en realitat. Jo venia com a clienta i em vaig enamorar primer de la llibreria i després el vaig conèixer amb ell. Vaig conèixer primer el seu pare i em passa molta gent jove, que jo ara veig entrar per aquí i m'hi sento totalment reconeguda. Una persona que arribes en aquesta ciutat, jo no soc d'aquí, i arribes en aquesta ciutat, és una ciutat amb pressa, és una ciutat com bastant dura d'entrada, si no coneixes, i de cop te trobes amb un petit cau que t'acull i d'algú que t'escolta i que te cuida. I jo crec que això li passa a molta gent, saps? I això és molt maco de veure. Hi ha gent que comença sent clients i acaben sent amics, i acaben sent amics de l'ànima, gent molt propera, realment. No sé, hi ha, per exemple, el Joan Socias. Passi! Escolta, ja que estàs així, a veure si veus un llibre d'alquímia. A veure si veus un llibre d'alquímia, que me l'emportaré. Que és un senyor que va venir un bon dia per aquí, capità de vaixell. Això, tu has estat a la Marina, tu has estat capità. Jo he estat 45 anys navegant. 45 anys navegant. El carnet de capità em va arribar als 42. No crec que els enginyers estiguin fins als 42 anys no tenen el títol. Jo vaig estar un any fent els 400 metres. 400 metres de barco. I es van fer amics amb el meu sogre i van començar a compartir moltes coses molt més enllà dels llibres, i van començar a compartir una viudetat que els hi feia donar-se suport mutu quan estaven tristos i s'explicaven històries i venien a consolar-se. I aquí va començar una amistat. Perquè ell era viudo i jo també. I van acabar fent les celebracions de Nadal, les feien junts. Bueno, ¿alguien ha visto el hijo pequeño que aún no lo he visto yo? Ya era hora, ¿no? Ja era hora. Ja era hora. Jo et vaig conèixer allà amb aquell raconó, Santadet, amb un llibre. Sempre estava allà, al raconet, amb un llibre. Ho sento molt, ja ho saps que jo ho sento. Perquè, hòstia, el teu pare, el teu tio i l'avi, ja està bé, ja n'hi ha prou, no? Endavant, endavant, jo no callo mai. Si vols alguna cosa, igual que li vaig dir al teu germà, si necessiteu alguna cosa, m'ho dieu. Si voleu fer una pregunta d'alguna cosa,
el que vulgueu. Ja sabeu que jo, em van veure vestit de capità i que bé el capità dirà, que bé el capità, aquest. Me n'alegro molt de veure't, nano, molt. I abans, quan estava el Josep, el que feia eren ressenyes d'Instagram. Jo agafava els llibres que venien nous, les novetats o els que m'agradaven, i feia petites ressenyes i agafava un fragment del text després de llegir-lo que m'agradava i també l'afegia. Recomanar un llibre a vegades vol dir explicar moltes parts de tu, no? I com eres tu de jove, i saps com senties de jove, i per què recomanaves certes coses de jove, no? Dius tot el que pot portar un llibre, no? Tot el que ens pot ajudar a conèixer-nos. Si tu em preguntes què t'agrada, què vols llegir, abans d'explicar-te el que tenim, et preguntaré què t'agrada a tu. Perquè cada llibre és un món, igual que les persones, llavors depèn de les teves aficions, aquí pots trobar de tot. Són autors que igual són molt complicats d'aconseguir, els llibres estan descatalogats. Clar, el Josep era molt intel·ligent perquè aquesta llibreria té 40 anys. I quan veia que un llibre, una edició particular era molt xula, el que feia és comprar igual 40, se'ls guardava aquí al magatzem i ara teníem un munt de coses que eren boníssimes. Però aquí hem tingut Demian, Siddhartha, El juego de los avalorios, El lobo estepario, clar. Però també Rayuela. De fet, Rayuela és una de les altres meves novel·les preferides i la tenia aquí. I me la va recomanar un professor. I quan estava a classe, me la va recomanar, em va dir «Has leído Rayuela?» I jo «No». Però em va venir la imatge de la Rodeta, jo aquí sentada, i aquí el llibre de Rayuela, que és on estava. Vaig venir, el vaig agafar i recomanació per tothom. L'has de llegir. Una parella s'està coneixent. Quin llibre recomanes? Orgullo y prejuicio. Coneixes el Centelles? Pues és un bon fotògraf. Has de llegir els estoicos. I això ha estat així, després van començar a sortir els problemes, no? Doncs, amb el canvi de la llei de lloguers, no? Tot el que era el contracte original que tenien, que era un contracte indefinit, que havia de ser per sempre, doncs va quedar extingit. No? I va coincidir amb el que era el moviment d'especulació del barri, de la ciutat, on els lloguers pujaven una barbaritat i era com impossible plantejar-se continuar amb un lloguer nou. Cada vegada queden menys espais d'aquests que estan aparentment catalogats com a emblemàtics, però que després, en realitat, les mesures de protecció són molt mínimes, no? I jo crec que s'ha convertit una mica en això. I després llibreries. O sigui, llibreries del Gòtic han anat desapareixent rere any per això, perquè l'especulació ho impossibilita. Llavors, s'han juntat com les tres coses, no? De proximitat, d'establiment emblemàtic i de llibreria. Tot alhora és un combo, no? Que la gent diu, si us plau, que això no desaparegui. Llavors, hi havia un projecte original que era poder-se traslladar tota la llibreria a un altre local. Tu creus que aquesta llibreria tenia que anar al carrer Robador? Carrer Robador és el carrer de les putes. Jo ho dic aquí i a l'Ajuntament, i a qui sigui. L'altra vegada ja ho vaig fer-ho, L'altra vegada ja ho vaig cantar. És per matar algú. I el 2023 el Josep es va posar malalt. Llavors, vam estar durant tot un any veient com podia evolucionar, però aquí ja va ser impossible plantejar-se aquest traspàs i ens trobàvem que ell va morir el desembre del 2024, s'acabava el lloguer el febrer del 2025 i ens va coincidir tot alhora. Llavors aquí vam donar com un crit d'atenció de hem de tancar perquè no tenim possibilitat de continuïtat. Va haver tal mobilització ciutadana que sembla que va despertar sensibilitats, no? Tant per part de l'Ajuntament com per part de la propietat i ara estan plantejant unes condicions més adequades perquè pugui animar-se a seguir amb el relleu, que no sabem com acabarà, però estem a 5 dies d'haver de tancar, que acabi el contracte i ara per ara encara no tenim signat res amb ningú, però sí que hi ha alguna possibilitat de continuïtat i una mica amb això estem intentant protegir-ho. Els 4 llibres que s'ha de llegir tothom són
Peter Pan de James Barrie, Orgullo y Prejuicio de Jane Austen, El lobo estepario de Hermann Hesse i Rayuela de Julio Cortázar. Ho graveu tot, Sí, em posaran a la presó. t'ho ensenyarem. No, hi ha coses que igual... No tot. No. Hi ha coses que... Sóc anarquista. El que no li agrada que no miri.